Un dels objectius de la mostra d'art jove, Strip Art, organitzada pel Centre Cívic Guinardó, és acostar l'art als veïns del barri. Per això, dintre de la convocatòria del concurs per definir els artistes que hi exposaran, hi ha la categoria de mediació cultural. El projecte guanyador de l'edició d'enguany és la ruta rizomàtica del col·lectiu Àtmic. Han ideat un recorregut per una dotzena de botigues del barri amb una obra artística en cada comerç. Diversos artistes han col·laborat en l'elaboració de les peces que estan relacionades amb la història o l'essència de cada establiment. Per exemple, recordant el passat, com en el cas d'una botiga de roba on abans s'hi venien aliments a granel. Performance, fotografies o instal·lacions com la d'una parada del mercat del barri que denuncia els residus que es generen amb l'activitat diària d'una peixateria. Les obres estaran exposades fins divendres i el dijous a 2:15 de la tarda es farà una visita guiada per explicar-les d'una en una. El problema principalment que tenim dins del món de l'art és que tot va dirigit a un públic molt específic. Nosaltres volem treure això. L'art és per tothom, l'entenguin, no l'entenguin, el coneixin, no el coneixin. És perquè tothom ho vegi i pugui tenir la seva pròpia opinió.